L'Ajuntament de Tàrrega ha inaugurat avui el mural al fresc que el pintor Josep Minguell ha realitzat com a expressió personal de tribut al tricentenari. L'obra de 15 metres quadrats s'ubica a la part superior d'una de les parets laterals del vestíbul de la casa consistorial i és una donació de l'autor a la seva ciutat natal. El fresc plasma la pèrdua de les llibertats de Catalunya que suposa la desfeta de 1714. I vaig pensar que el millor que podia fer era pintar parets, que és l'únic que s'ha fet, perquè si parlo aquí ja la cosa és més difícil. I vaig pensar que potser podria fer un mural, perquè crec que la pintura no és per fer bonic. També. Però a vegades també pot servir per pensar. I crec, sincerament, que la pintura és pensament. És una altra manera de pensar. A través de les imatges, de les formes, dels colors, ens podem atançar a un pensament obert. El procés de creació de l'obra s'ha divulgat avui entre els assistents mitjançant la projecció d'un audiovisual. Aquest joc entre l'interior de la presó. L'alcaldessa de Tàrrega ha expressat avui en nom del municipi l'agraïment per la donació de Minguell, una contribució artística de gran nivell, ha manifestat la primera edil. I doncs pel desinterès que ho vull remarcar del Josep en fer aquest donatiu a la ciutat, que ho fa tots, no? Tindrem a l'Ajuntament, però tots ne podem gaudir, penso que és un millor lloc. Josep, per molts anys i moltes gràcies.